Jo estic segura que van sortir a empresa. Vam anar a la comissaria i ens van assentar en una taula, ha passat això, i un dels seus fills és mort. I l'altre està ingressat gravíssim. Ens van entrar cap a dins, ens van obrir el fitxero, que li dic jo, estava allà tot maco, blanc, pàl·lid, però estava mort. Bueno, escolti'm, el Jordi com quedarà? I em va dir, home, tindrà seqüeles greus, diu, quedarà com una planta. Jo preferia tenir el vegetal, perquè perdre un fill és molt dur, és massa. Almenys el tens. El veus. Que l'altre no el tens i ni el veus. El dolor o el record del meu Joan Ramon és mío, de aquí dentro, y lo llevo como puedo. Jo aquí a l'esquena tinc una motxilla que la portaré fins a l'últim dia i la del Manon, la del meu fill. Allò la paraula de dir sóc feliç no la puc dir ni la diré mai, perquè ja no ho podré ser. Podem evitar-ho. Generalitat de Catalunya.